La retallada del sou dels treballadors del sector públic ja és una realitat. El dia després de la vaga, el Parlament ha donat llum verda, amb els únics vots del tripartit, al primer paquet de mesures per reduir el dèficit. El conseller Castells s'ha mostrat comprensiu amb la resposta dels funcionaris, però ha defensat la necessitat de la retallada i ha acusat l'oposició de fer un discurs demagògic. Jo els invito a la moderació fiscal. Fugin dels extremismes fiscals. No es tracta aquí de matem tot el que és gras, vinga, que paguin aquests més que ningú i tal. No, però tampoc de pretendre que 100 milions d'euros sobre 1.670 milions d'euros és entrar en una espècie de voràgine d'augment de la pressió fiscal. Pura demagògia. Per la seva banda, CiU ha argumentat el seu rebuig assegurant que la retallada afecta les classes populars. Mai hem votat cap increment d'impostos. Ens vàrem abstenir perquè no hi havia cap element d'incrementar d'impostos. I votarem en contra aquí per tres raons. Un, perquè no volem la retallada de drets a aquest país per la gent que més ho necessita. Dos, perquè les mesures arriben tard i són insuficients. I tres, perquè no volem un increment d'impostos per tothom que paguen finalment els més febles. Les protestes dels sindicats, que ahir van cridar a la vaga de funcionaris, avui s'han traslladat a les portes del Parlament. 200 persones han encerclat la porta principal evitant l'entrada i sortida dels cotxes oficials. Els sindicats han tornat a rebutjar la retallada de sous amb crides a una vaga general.